Un grapat de botons. Hi ha molts tipus de família. Cada família és diferent, única i especial. Hi ha tantes com grapats de botons. Algunes famílies són grans. Hi ha germans, germanes, a vegades avis, àvies, oncles, ties, cosins, cosines que viuen en una mateixa casa. Algunes famílies són xicotetes, només tenen un xiquet o una xiqueta. Algunes famílies són del mateix color i algunes famílies són de color diferent. Algunes famílies tenen una mamà i un papà. Algunes famílies tenen una mamà i un papà que viuen en cases separades. A vegades els xiquets passen un temps a casa de mamà i un altre temps a casa de papà. A vegades papà i mamà formen una nova família. Algunes famílies tenen només una mamà i algunes famílies tenen només un papà. Algunes persones són capaces de recórrer el món en bicicleta per a formar una família amb un xiquet o una xiqueta que està lluny. Algunes famílies tenen dues mamàs. Algunes famílies tenen dos papàs. Algunes famílies decideixen fer-se més grans i boniques acollint a un nou membre. En algunes famílies no hi ha papàs ni mamàs o no poden estar sempre, però hi ha avis, àvies, oncles, ties, educadors, educadores. Algunes famílies tenen un o més animals. Saps què fa que siguin família? Cada família està unida per un fil connectat al cor de cadascun i el fa voler cuidar i ajudar a la seva família. Com heu vist, hi ha molts tipus de família, famílies com aquestes o moltes més, tantes com grapats de botons.